Bé, abans de tot, volíem presentar com allò que he fet els deures i tenim la satisfacció d'haver-los fet, no? I d'haver-nos compromès fa uns mesos amb l'opinió pública catalana i totes les persones que van dipositar la seva confiança en la campanya de mecenatge, i a totes aquestes persones els volem agrair la seva col·laboració i per això moltes gràcies. Bé, un cop dit això, passem a parlar del documental, que és el que segur que us interessa. Bé, el documental titulat l'Operació Garzón contra l'independentisme català farà, i això és el que és més important d'avui, farà la seva presentació el 9 de juny al Teatre Principal d'Olot. El dia 22 també hi ha un altre acte programat a Mataró i durant tot aquest estiu s'estan rebent peticions de passar-ho a diversos llocs. Aprofitant amb aquest passe del documental, es farà un homenatge a tots els encausats d'aquell moment. Aquest projecte ha estat una iniciativa de seva producció en llibertat.cat amb el suport de la memòria contra la tortura i Alerta Solidària. Com van dir fa uns mesos, el seu objectiu és posar sobre la taula uns fets ocorreguts fa 20 anys on es van vulnerar els drets humans i l'intent d'aniquilar l'independentisme combatiu centrat en les organitzacions Terra Lliure, Moviment de Defensa de la Terra, Candidatura Unida Popular i Comitè de Solidaritat dels Patriotes Catalans. Tot i aquest intent, el reportatge demostra que malgrat la repressió, aquest moviment ha desplegat les seves propostes i 20 anys després és un moviment emergent. Els seus militants continuen mantenint els mateixos principis polítics. El vídeo fa una repassada de l'ús de la tortura com a sistema per sembrar el terror i destruir els detinguts. La detenció i la tortura de fins a 4 periodistes en aquells moments. L'assalt al setmanari El Temps. L'intent d'entrar a Unió Cultural. La clausura del programa de Catalunya Ràdio L'Orquestra. La manipulació del diari El País, que és un diari que continua a hores d'ara legitimant el paper de la Guàrdia Civil i l'ús de la tortura. El paper en aquell moment del PSOE que va donar carta blanca al cos militar i judicial amb els seus responsables, Rafael Vera, Lluís Roldán i Baltasar Garzón. Cal remarcar que actualment aquests personatges estan inhabilitats, denunciats, processats per corrupció i altres delictes. El més principal, com recordeu, el cas Gal. També volem recordar com CiU, en aquells moments, va fer la vista grossa i com l'Esquerra Republicana de Colom, Ridao i Rahola van exercir un dol criminalitzador de l'independentisme combatiu. Tot això per tenir uns Jocs Olímpics tranquils i d'acabar de socarreu amb la lluita independentista. També veurem com la lluita d'aquestes persones, amb el suport de les persones que van patir en aquell moment les tortures i el suport d'amplis sectors de la població catalana, van portar el cas a Estrasburg i allà el Tribunal d'Estrasburg va dictar una sentència condemnatòria a l'estat espanyol per no haver denunciat en el seu moment el cap de denúncia sobre tortures. Això sí, van aconseguir uns Jocs Olímpics, com deia abans, tranquils, però com deia al principi, el vídeo demostra que malgrat la repressió emergeix una nova alenada d'aire fresc per assolir els drets i llibertats del poble català. A la realització d'aquest documental han participat fins a un total de 32 persones de diversos àmbits, encausats com Joan Rocamora, Pep Musté, Carles Bonaventura o Ramon Piqué, els advocats Ignasi Doñate, Agus Matabala, els periodistes Vicent Pardal i David Bassa, personalitats que van donar suport als encausats en tot moment, com la Isabel Carasimó, que està aquí present, o el Josep Marieta de Caldes. La mitjancera de negociació designada per la Generalitat, la diputada Rosa Bruguera i, com és natural, el protagonista de l'operació, el senyor Baltasar Garzón.